Benvinguts a la sessió, a la jornada d'estudi. Aquest migdia s'ha fet la presentació del Corpus Vitrearum Mediaevi Cuma Catalunya, l'últim volum, com heu pogut veure. I ara doncs, anem a seguir amb les sessions científiques. Començarem doncs, amb el mateix president del Corpus Vitrearum Mediaevi de Catalunya, en Xavier Barral, que ens explicarà una mica el marc genèric del Corpus Vitrearum Mediaevi de Catalunya en el marc de la Cuma Internacional i la posició d'aquest petit congrés. Com vulguis. Gràcies, Flossel. Gràcies al doctor Flossel Sabater, que presideix i ens acompanya aquesta tarda, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i catedràtic de la Universitat de Lleida. I jo seré molt breu. En primer lloc, només donar-vos la benvinguda, unes paraules de benvinguda a la sessió d'aquesta tarda. Ja ho hem dit pràcticament tot el matí, el que havíem de dir sobre els dos volums que han sortit, sobre el posicionament del CUMA entre el que ha dit, el que ha resumit el pare Massot de la història més antiga i les entre anècdotes i històries que he explicat jo, doncs em sembla que en aquesta sessió de tarda podem simplement evitar de tornar a parlar d'aquest posicionament. Sí que és veritat que ens trobem amb una situació que ens fa goig de tornar-ho a dir, oi? D'uns volums que ens permeten de tenir l'orgull d'haver acabat el Corpus i d'haver coronat això amb una sèrie d'assajos que constitueixen la segona part del volum cinquè. Alguns altres corpus internacionals havien fet, diríem, havien agafat una altra línia, però evidentment també amb mitjans molt superiors als nostres. És a dir, a França, com tots sabeu, perquè tots sou especialistes d'aquest sector, doncs paral·lelament al Corpus Vitrearum pròpiament dit, doncs hi havia uns volums d'inventari, però perquè tenien ells una institució centralitzada d'inventari dels monuments i de la recerca i de les riqueses històriques i artístiques de França, molt ben dotat econòmicament i amb una llarga tradició de temps de feina, i aleshores regionalment havien pogut permetre's el luxe d'anar doblant la sèrie del Corpus Vitrearum, que per definició és una sèrie, diríem, pesada, difícil de portar, de pes, per una gran lentitud d'execució, pel mateix tipus de precisió gràfica i de restauració i d'estudi de les restauracions que es fan cada vidriera. I això doncs, va portar a França aquesta doble línia de publicacions. Per no haver d'esperar tants anys a tenir el corpus acabat, doncs s'anaven publicant els inventaris. També ells tenien una tercera línia, aquesta molt inspirada per el corpus americà, que era una línia de monografies, és a dir, al mateix temps doncs, uns estudis monogràfics que permetessin doncs, desenvolupar paral·lelament el que és doncs, la publicació d'una tesi doctoral, el que és la publicació d'una recerca col·lectiva o d'una recerca temàtica. Això és el que a França ha anat fent camí. Nosaltres, evidentment, amb els mitjans que hem tingut, ja prou dificultat que hi ha hagut al llarg dels anys a tirar endavant aquest projecte, però ens va semblar que podia haver-hi aquest volum final de reflexió. Evidentment, com deia aquest matí, una part del problema, però no només aquí, sinó amb tot aquest projecte de vidrieres, doncs és la lentitud. La lentitud porta, fins i tot quan s'hi treballa amb continuïtat, com és el cas de França, com és el cas de Bèlgica, com és el cas de Suïssa, d'un cert nombre de països, doncs a una certa lentitud. Molt més greu quan són països com Itàlia o Espanya que no tenen la continuïtat i que, per tant, després d'haver publicat un volum o dos, ells mateixos separats per molts anys i sense cap coherència programàtica, doncs es queda allà el corpus en sense continuïtat. Tot això fa que el nostre posicionament anava coix, com us he explicat aquest matí, anava coix perquè depeníem a l'inici del projecte del corpus espanyol sense dependre'n, perquè el finançament no passava ni venia d'Espanya, sinó que era sencer nostre, i així ho va reconèixer de mica en mica l'Unió Acadèmica Internacional i també els organismes del corpus internacional. Contràriament en el cas de les seleccions esportives, per donar un exemple, en el cas del corpus de les vidrieres no hi va haver una pressió sistemàtica de part d'Espanya per frenar la iniciativa catalana i que no pogués anar més de pressa que l'espanyola, que no es pogués presentar de manera autònoma i separada. No hi va haver això per deixadesa, no pas per altra cosa, per banda d'ells.
i nosaltres vam poder anar fent el nostre camí i aquest camí ha portat allà on som amb molt d'orgull, els nostres volums sempre publicats en català i amb aquest prestigi que veieu. I a mi m'agrada dir-ho, què voleu, m'agrada dir-ho perquè en el moment polític que estem vivint, doncs també el nostre nivell d'especialistes d'una cosa dins d'una institució sàvia com aquesta, doncs m'agrada dir que tot és un gra per fer camí cap a una línia en la qual molts de nosaltres creiem. Perquè ja no parlaré més de la història pròpiament dita, avui ens serveix la jornada una mica de reflexió. Ens vam plantejar què fer, o fèiem la típica presentació com la que hem fet aquest matí només, o anàvem una mica més enllà. El anar una mica més enllà és això que estem fent. Una reunió en la qual hi ha una sèrie de contribucions científiques que nosaltres estem totalment, hem encara parlat aquest matí, disposats i decidits a publicar, no amb aquest fasta i amb aquest luxe d'aquests volums, sinó amb el que mereix la trobada d'avui, que és una trobada científica, i per tant cal dir-vos això, que ho publicarem aquí a l'Institut, que nosaltres ens plantegem, si alguns de vosaltres ja teniu el text ben a punt, doncs perfecte, ens plantegem una de reunir els textos a començament de setembre, passat l'estiu, i per tant, doncs, més o menys, cada un de vosaltres doncs, prenem contacte pels casos particulars i perquè pugui necessitar cadascú de petita diríem, millora en termes de temps, no? De temps per poder presentar el text. No hi ha cap límit de pàgines ni de no ens n'han posat, per tant, amb la moderació que cal, volem publicar la jornada d'avui bé, i per tant, doncs, ben il·lustrada i ben publicada. Evidentment, no cal que us digui que les normes són les de l'Institut, per tant, qualsevol publicació de l'Institut o el mateix corpus us serveix de guia per les normes. Només això, benvinguts, gràcies d'haver vingut, gràcies a tots els que parleu aquesta tarda i gràcies al doctor Flossel Sabater que accepta de presidir-nos. Moltes gràcies per aquesta explicació que ens ha situat en el context a dir en el que som. Per tant, anem a començar per la sessió, com acaba de dir el doctor Xavier Barral, científica pròpiament. Començarem doncs, per tant, amb la primera de les comunicacions. Prego, per tant, a la professora Rosa Alcoi, que segueix aquí al meu costat. És catedràtica d'Història d'Art a la Universitat de Barcelona, membre del Corpus Vitrarum Medievi de Catalunya i coneguda per tots els que aquí som, que ens parlarà precisament sobre els vitralls del primer mestre de Pons de Gualba a la Catedral de Barcelona, singularitat i emmarcament artístic. Per participar en aquesta jornada. Jo vull parlar d'un tema que té relació amb l'aspecte que he tractat en un d'aquests volums, que és l'evolució estilística del vitrall medieval a Catalunya, i a partir d'aquí d'un aspecte que m'ha semblat interessant en tant que associa el lligat al vitrall, al món del vitrall, a altres contextos artístics, a altres disciplines artístiques també importants i plantejar-me sobretot la relació amb el món de l'escultura. De fet, però, aquests contextos són de vegades tan importants com succeeix, i amb això només vull exemplificar un petit tema, no? Fer una pinzellada, com quan realment en determinats moments no disposem de vitralls que puguem analitzar. És a dir, per tant, en època romànica, per exemple, la referència a pintures d'altra mena es fa gairebé obligada i en aquest cas es pot llegir el que he escrit en aquest text, en el volum que avui s'ha presentat, i no, ara no m'hi extendré, però en tot cas penso que val la pena tenir en compte, evidentment, la relació del vitrall amb la pintura, amb la miniatura, com també es comentava aquest matí, i en alguns casos de manera molt, molt, molt clara,
clara, molt, molt punyent, perquè de fet aquestes pintures sobre taula o fins i tot a vegades pintura mural ens estan donant també les claus del que no conservem. Si volem una prova, doncs una prova clara d'aquest fet, doncs al voltant del 1200 tenim el context de Sixena, és a dir, aquesta connexió amb el món anglès, sobre la que ara no vaig a tractar ni de lluny, però que en tot cas, bueno, aquí faria una miqueta l'acudit, no, de que gràcies als murals de Sixena podem saber que l'Àngel va ser qui va ensenyar, doncs, la feina de, doncs, que li corresponia a Adam, no? Després de l'expulsió del paradís, que era aquesta del treball de la terra. Però en tot cas la connexió estilística existeix entre vitrall i pintura, com és força evident, i aquesta és una qüestió que em porta també a plantejar-me, quan no disposem de correspondències clares o d'obres conservades en el terreny de la pintura o en el terreny fins i tot del mateix vitrall, doncs correspondències amb d'altres manifestacions artístiques. Això és el que em passa quan d'alguna manera encarem el que és l'anàlisi d'uns vitralls que des del meu punt de vista són, i crec que estarem tots d'acord, extraordinaris, que són els vitralls que vesteixen els grans finestrals de la capçalera de la girola de la Catedral de Barcelona. Aquests són uns vitralls realment, insisteixo, extraordinaris per la seva qualitat, per l'estat de conservació i per tant doncs, mereixen, doncs, crec, tota la nostra atenció. Aquests vitralls, diguem-ne que haurien format part d'un programa que ja ha estat estudiat en diverses ocasions, que hi ha hagut contribucions molt importants i que permetien, doncs, situar l'obra dins del que seria el pontificat de Pons de Gualba. Recordo que Pons de Gualba ens situa entre començaments del segle XIV i l'any 34 en què desapareix el personatge. És a dir, aquesta seria una mica, doncs, la cronologia dels vitralls, que encara es pot matitzar tenint en compte, doncs, òbviament, les dades de construcció d'aquest magnífic conjunt, no?, que és la Catedral de Barcelona i, evidentment, la seva capçalera a partir del 1317 i fins al 1334. Per tant, entre el 1317 i que seria, doncs, el moment de contractació de l'arquitecte en Jaume Fabra, com ja va exposar Henó en el seu moment i altres també, doncs, han reiterat, no?, o han secundat el tema, doncs, tindríem un moment interessant per veure aquest conjunt i la seva cronologia, val? Vinculada, doncs, per tant, aquest també comitent, aquest bisbe important dins del conjunt de les obres de l'edifici. Bé, tots aquests aspectes, per tant, els dono per sabuts i per ben coneguts. Simplement en aquest esquema el que he volgut és assenyalar en vermell aquells vitralls, el Sant Esteve, Sant Pere, Santa Eulàlia, el centre, l'axial, Sant Joan Evangelista i Sant Nicolau, que pertanyen a un, podríem dir, programa o factura homogènia, que corresponen a una mateixa dimensió estilística, que després ja potser entraré una mica més en detall, però que en tot cas se separen de la resta dels conservats a la capçalera, a la girola, en tant, doncs, que tant en el vitrall de Sant Silvestre com el de Sant Miquel, com el de Sant Andreu i el de Sant Antoni, ens trobem intervencions posteriors a aquestes. És lògic per la mateixa organització, doncs, del conjunt. Sabem que el de Sant Miquel seria molt proper, és a dir, en quant a factura, no seria una cronologia molt posterior als dels que hem esmentat en vermell, i el de Sant Silvestre hauria patit segurament unes manipulacions posteriors i, per tant, tot i que podria fer parella en un principi amb el de Sant Miquel, doncs ens portaria a un altre context. No hi entro perquè insisteixo que aquests els deixo fora, igual que deixo fora els que ja pertanyen al voltant del 1400 i que ens situarien en l'obra de Nicolau de Maralla. Per tant, ens anem a concentrar en aquests 5 grans vitralls, que són aquests. Demano una mica disculpes perquè la qualitat de la foto no és òptima, però en tot cas ens poden permetre veure, copsar una mica la grandària d'aquesta obra i també la seva organització al voltant de la figura femenina central, Santa Eulàlia, amb aquests sants que es situen al seu costat.
Òbviament, doncs, hi ha modificacions que s'han detectat en el temps i que el corpus ja va recollir i va assenyalar justament doncs, quan es va publicar el volum doncs, dedicat a la Catedral de Barcelona, i jo tampoc ara puc entretenir-me doncs, amb aquests elements que es poden consultar fàcilment. En tot cas, el que sí que vull dir és que doncs, aquestes són les és l'obra del que a vegades hem anomenat primer mestre de Pons de Gualba. Al recuperar aquest tema, una de les primeres qüestions que m'he plantejat és si realment estem davant d'un únic mestre, és una qüestió que es pot debatre llargament, o realment doncs, millor parlem d'un taller en el qual hi ha una figura, això sí, que mana, una figura principal, i també doncs, evidentment algun col·laborador, i això és interessant per al que diré més endavant. Bé, en tot cas, insisteixo en que es tracta d'una obra de magnífica factura, amb una qualitat, evidentment, al meu parer, com a mínim, parangonable, i crec que d'altres també, parangonable a tot el millor que es feia a Europa en aquest moment. Estem dins del podríem dir poc o molt, dins del segon quart del segle, dels anys 20 del segle XIV, i en aquest sentit, bueno, en aquest cas, ho assenyalo perquè és ben sabut, es poden veure en el vitrall de Santa Eulàlia els escuts de Pons de Gualba, que és el que d'alguna manera determinen la comitència, és a dir, l'encàrrec fet per aquest clergue. I després doncs, aquests magnífics també vitralls, que només mostro parcialment en algun detall, que en aquest cas doncs, he triat el de Sant Esteve en relació al de Sant Miquel, perquè és aquí on hi hauria la fractura, és a dir, el canvi d'estil que es detecta vers ja una dinàmica més propera als italianismes que es faran sentir sobretot a partir dels anys 30 en el món, en el context barceloní i en el català en general. En tot cas, si ens centrem en la figura de Sant Esteve, és a dir, la que tenim doncs, evidentment a la dreta, a la dreta, a l'esquerra, és a dir, aquest costat, segons es miri. Bé, en tot cas, doncs, en aquesta figura el que podem apreciar és justament l'estil, aquest estil característic del que hem anomenat primer mestre de Pons de Gualba. I el primer que ens hem de preguntar és una mica doncs, sobre l'origen, les connexions que es poden establir doncs, amb altres obres d'art per entendre i explicar l'obra d'aquest artista, d'aquest vitraller, en principi. Jo vaig estar cercant, és a dir, quan vaig fer doncs, aquest escrit, gent de caire general, i no vaig trobar, és a dir, o potser existeix, però jo no l'he sabut localitzar, cap vitrall, és a dir, cap vitrall ben conservat, és a dir, amb una factura de qualitat similar i amb un estil, evidentment, equivalent. En canvi, em va també sorprendre la relació molt directa, molt immediata, que té aquest vitrall i altres doncs, que li fan doncs, també costat en aquesta girola, i hem vist que es tracta de 5 grans finestrals, amb l'obra d'un mestre escultor, identificat com a mestre escultor, l'anomenat mestre de Rier, i que és una personalitat també força complexa, que ha estat molt discutida al llarg doncs, de diferents estudis i publicacions, i que doncs, ens mostra el que seria o el que dominaria en un context tolosà, en un context tolosà de Llenguadoc, amb una factura esplèndida també dins del que seria en aquest cas el camp de l'escultura. És a dir, la relació és tan clara, és a dir, que fins i tot un es podria plantejar si no estem parlant del mateix obrador, del mateix context estilístic, és evident. És a dir, la mateixa personalitat, jo no m'atreveixo a anar ara tan lluny, però en tot cas, amb la prudència necessària, sí que crec que val la pena treure suc d'aquesta coincidència, d'aquesta coincidència estilística, d'aquest fet doncs, que ens portaria després, si parlem de context català, doncs, a altres obres com les que podrien localitzar els Dominics de Puigcerdà, és a dir, i per això he posat també aquesta comparació de gaire genèric. Bé, si parlem de Tolosa i parlem del context a què pertany aquesta famosa capella
de Rieu, el que hem de saber és que aquesta capella estava associada, lligada, connectada d'alguna manera a pocs metres del que és la capçalera dels Cordeliers de Toulouse, és a dir, per tant, del centre franciscà de principal, diguem-ne, d'aquesta vila, d'aquesta ciutat, i que en aquest sentit doncs, el personatge que s'hi vincula és un franciscà que serà anomenat per Joan XXII bisbe de Rieu. Rieu, hi ha una altra localitat que ara no sé si recordaré el nom, però en tot cas bisbe de Rieu, i en aquest sentit un personatge que seria doncs, el que d'alguna manera portaria endavant doncs, aquesta capella, la construcció d'aquesta capella adjacent a l'església dels franciscans de Toulouse i també doncs, evidentment les obres de decoració. En aquest sentit ens estem situant entre el 1324 i el 1348. Es considera que les dates doncs, que ens permetrien doncs, situar el bisbe serien aquestes, mentre que les que situarien la capella estarien entre el 1324 i el 1343, per qüestions que ja concretaré en el seu moment. La capella era una capella de dimensions més o menys reduïdes respecte al que seria el gran edifici dels franciscans, uns 30 per 16 metres, on calia inquibir. Aquí veiem una mica l'estat del conjunt, després de les destruccions, em sembla que va ser a principis del segle XIX, que ja es va enderrocar i va quedar el que va quedar, i la capella va desaparèixer totalment. El que passa és que molts dels elements que formaven la part de la seva decoració van entrar al Museu dels Agustins, afortunadament, van entrar al Museu dels Agustins de Tolosa i també es van dispersar per algun altre museu de la zona. Però, en tot cas, el fonamental és allí. D'aquesta capella van sorgir escultures com aquesta. En total són una vintena pràcticament d'escultures de gran tamany. Moltes fan gairebé 2 metres. És a dir, de fet, hauria de ser un conjunt absolutament esplèndid. I aquí he portat el bàsic perquè ho entenguem. Aquesta és la figura del donant, evidentment que porta la capella, la seva pròpia capella, en fa ofrena. I a més s'ha pensat una mica en el que podria ser la reconstrucció d'aquest conjunt a partir justament d'aquesta imatge, que va doncs, amb la seva indumentària més destacada i amb una mitra que crec que té una relació directa amb l'arquitectura i amb el vitrall també, d'altra banda, és a dir, no cal passar-ho per alt. I a més és una figura que connecta molt bé amb algunes de les coses que després veiem en el programa que completava la part escultòrica d'aquest edifici. Hi ha moltes discussions per saber com es posaven les escultures en el conjunt, no hi entro perquè doncs, és una cosa una mica pesadeta d'explicar i complexa i caldria entrar en molt detall, però en tot cas cal saber que conservem la figura de Sant Joan Baptista, la figura de Sant Pau i un apostolat pràcticament complet. Em sembla que manca alguna figura de tots ells. Aquí tenim una representació a la figura de Sant Joan Baptista que també hem vist abans, Sant Pau i Sant Pere, i he posat Sant Pere perquè sempre és el que va al costat de Sant Pau, és a dir, normalment, però en tot cas veieu que són estàtues d'una gran qualitat que se'n conserven moltes de les que van formar part d'aquest magnífic conjunt i d'altra banda també, a banda de tots aquests que serien Sant Joan, Sant Pau i els apòstols, així genèricament, no tots del tot identificats, també tindríem 3 sants franciscans de primer nivell. Sant Lluís de Tolosa, Sant Francesc I, Sant Lluís i també Sant Bernat. És a dir, per tant, tindríem aquesta adhesió, evidentment, a la titularitat franciscana del comitent i, evidentment, al marc en què es va contemplar aquesta capella com a context funerari, és a dir, com a context també amb una clara dimensió funerària, no només del que encarregava, sinó fins i tot a vegades s'ha dit de la comunitat franciscana. És a dir, davant d'aquesta riquesa, podríem dir, figurativa i artística,
doncs, evidentment, tota aquella prova d'austeritat doncs, pot quedar una mica minvada. El que cal afegir a tot això és que l'haver-se destruït la capella doncs, també hem perdut les seves decoracions pictòriques. Sabem que les pintures estaven pintades, les escultures estaven pintades, però a més també sabem, a través de documentació i d'alguna referència concreta, que aquesta capella tenia uns vitralls, i ara voldria utilitzar la paraula exacta, eclatant. És a dir, estava dimeix uns vitralls, per tant, doncs, que realment cridaven l'atenció. No? És a dir, i en aquest sentit, doncs, aquesta correspondència estilística amb la Catedral de Barcelona crec que ve molt a tomb. És a dir, no només per valorar l'estil dels nostres vitralls, sinó també per proposar i entendre el que podia haver estat aquesta capella que relacionava i vinculava diferents arts, l'escultura, la pintura, el vitrall, en un context franciscà excel·lent i de primer ordre. Per tant, totes aquestes qüestions crec que es poden desenvolupar a partir doncs, de l'anàlisi de Pons de Gualba, de la seva relació doncs, en diferents contextos. Pensem a Avinyó una mica com a pont integrador de tota aquesta sèrie de relacions. Recordaré que el comitent de la capella de Rieux-Tissandier va ser bibliotecari a Avinyó, és a dir, per tant, en relació amb tota la cúria, podríem dir, en un marc geogràfic, a més, que és prou concret i prou limitat com perquè aquestes relacions doncs, poguessin ser possibles. Problemàtica doncs, afegida a tot això, doncs, bueno, aquí podem veure aquesta idea que deia de la relació de la mitra amb tot el context arquitectònic i amb la idea del vitrall, i aquí altres obres associades al mateix mestre Barrier que no només es limita evidentment a treballar en el context d'aquesta capella, sinó que també sabem a través de les anàlisis i estudis que s'han fet que va treballar per altres clergues i que a més probablement abans de treballar en la capella de Barrier havia treballat a Saint-Étienne de Toulouse, a la catedral, i fins i tot doncs, els agustins, el famós centre dels agustins de Toulouse, avui per ser museu d'un museu dels més importants que tenim per l'art medieval de la zona i més enllà. Bé, per tant, aquest estil del mestre, aquest estil d'un mestre d'una qualitat indubtable, cal explicar-lo i cal entendre d'on ve. S'ha parlat de Bordeus, s'ha parlat de la zona de Bordeus, s'ha parlat de vincles tenint en compte l'origen d'alguns dels seus comitents. Jo penso que bé, que aquesta relació amb Bordeus no es pot doncs, escanyar, no es pot oblidar, però jo crec que el seu estil va molt més enllà de Bordeus i que té unes constants que ens permeten pensar en l'art del nord, l'art septentrional, l'art de París, fins i tot saltant una mica per al canal podem anar fins a Anglaterra a buscar referents. L'obra de Mestre Honoré no la podem bandejar fàcilment i amb aquesta qualitat doncs, jo crec que les referències són clares i fàcils de trobar. És a dir, quan les obres són dolentes doncs sempre és molt més difícil trobar-los el pare i la mare, però quan tenen aquesta qualitat doncs els referents acaben sent bastant més clars. Bé, aquest és un altre cap que es troba als agustins, però perquè es pugui apreciar ben bé la qualitat o bé, bueno, en aquest cas posem en paral·lel que seria la capçalera, no? La nostra capçalera, la Catedral de Barcelona, amb la visió de l'església, on els vitralls també haurien tingut el seu protagonisme. És a dir, per tant, el que vull suggerir en aquest sentit és que es tractaria d'un mestre que probablement no va néixer a la capella de Tissandier, a la capella de Rieux, sinó que segurament es trobava treballant a la zona i amb múltiples encàrrecs i que la seva fama pogués arribar més enllà tampoc seria una qüestió impossible i que d'alguna forma aquests vitrallers també haguessin d'alguna manera establert vincles amb Barcelona, no? Per què no? En tot cas, el que passa a Tolosa és que el que conservem dels vitralls doncs és poc, dels vitralls, em refereixo ara als vitralls del segle XIV, de l'època, podem trobar altres referents que podrien ser molt genèrics i allunyats de la qualitat dels que tenim a Barcelona, però en tot cas el que sí que veiem clarament a través de l'arquitectura és que aquests vitralls van existir. I aquesta component tolosana doncs, seria la que bé, tenim edificis com aquest no? I d'altres que ens permetrien abocar
doncs el que hauria pogut estar, i això ja s'ha fet, no és que ho inventi jo ara, doncs abocar la Saint-Chapelle, perquè és un lloc on el vitrall doncs mana d'alguna forma, i d'altra banda també l'escultura hi té un paper doncs sobresortint, a través d'aquestes estàtues adosades doncs en els nervis, no, en les columnes, doncs del conjunt. Per tant, doncs aquí una petita al·lusió a la Saint-Chapelle, i en aquest sentit doncs veure com es podria configurar un espai esplèndid, un espai ricament decorat que en el context tolosà o des del context tolosà hauria pogut irradiar un model que després des de Catalunya també va ser apreciat, i ara no entraré en aquest tema perquè seria tot un altre tema, però en tot cas aquesta nexa escultura vitrall també es podria valorar. Simplement perquè veiem doncs aquestes correspondències amb el nord, he triat una mica l'atzar, un vitrall que sí que conservem d'Hebré, és a dir, una zona doncs prou diguem-ne septentrional, i amb aquesta connexió estilística on podem veure aquest treball per plans que no es dona a Itàlia. A vegades el mestre de Riesi està molt relacionat amb el món italià. Jo no dic que no hi hagi res d'italià, perquè estem ja en època de Jean Picel i la correspondència amb Itàlia sempre existirà, però en tot cas sí que hi ha doncs un bagatge septentrional que diferencia aquest segon gòtic lineal, perquè per mi això ja és un segon gòtic lineal del primer, i però no deixa de plantejar aquesta relació molt immediata amb la cultura septentrional, que per mi en aquest cas doncs és la prioritària. I tenim alguna comparació a través de les escultures. Hi ha tota una sèrie de detalls en el dibuix dels ulls, de les celles, de l'interès doncs per el front, que jo crec que determinen, a banda del treball que es fa per dels plans, que determinen doncs que aquest nexe existeixi. Ja si volem treure la conclusió de que és el mateix mestre o és algú proper a aquest mestre, això ja és un terreny sempre molt més relliscós. I fins i tot doncs el fet de que estiguem parlant d'uns obradors en els que treballen diferents artistes. Això tant si parlem del mestre Verrier com si parlem del mestre de la Catedral de Barcelona. O sigui, en aquest sentit la doble connexió es pot apreciar, i només veient el decalatge que hi ha entre unes escultures i altres, entre algun dels vitralls, penso que el de Sant Nicolau potser per ser el pitjor conservat doncs també ens pot fer una mica doncs ballar el cap, no? Però en tot cas aquesta correspondència genèrica doncs existeix. Un detall interessant, per exemple, és aquesta insistència amb el llibre obert, que no és que sigui una cosa nova ni que no es doni mai més, però jo el que valoro no és només el fet que el llibre estigui obert, sinó també la manera en com està obert i com es recolza sobre el braç, sobre la mà de la figura. En aquest sentit, la correspondència és interessant. Altres aspectes així de detall, doncs la manera de plegar les fulles, aquestes fulles molt flexibles, molt toves, que en aquest cas es donarien aquí doncs en el gablet que recull l'arc, també aquí d'una manera molt més, en aquest cas no s'ha conservat, però aquí potser sí que la podem veure, doncs aquesta sensació, òbviament no és idèntic, però sí va en la mateixa línia. I després, a partir d'aquí, el que deia, doncs, com recuperem doncs l'estil d'aquest mestre? A partir de quins nexes el recuperem? Doncs el podem veure i el podem entendre moltes vegades a partir de lo que és també el món de l'orfebreria, és a dir, no només de l'escultura, és a dir, en aquest cas centres com París no es poden negligir, a banda de que Bordeus pugui tenir també doncs algun paper en tota aquesta circulació d'elements cap a la zona, diguem-ne, més meridional, de la zona del Llenguadoc o l'Aquitània en un sentit més ampli. Bé, he portat també un rostre de Mare de Déu que per mi doncs, bueno, potser no està ben datada del tot, però en tot cas entraria dins del que són els preliminars d'aquest mestre, no del mateix mestre, sinó dins del que seria el llenguatge que en figures com aquesta sí que penso que podria tenir alguna cosa a veure, i tot i que estan més llunyanes que no pas el mestre Verrier respecte als nostres vitralls. O sigui, això és evident. O sigui, però tal cal fer com una mena de corona, una corona artística per crear aquest emmarcament que és el que realment doncs penso que és interessant. Aquesta figura de la Mare de Déu l'he portat perquè de figures de la Mare de Déu amb el nen dins de la capella no en tenim cap d'identificada,
tot i que hi ha una Mare de Déu, que es conserva, doncs, no es conserva justament als Agustins, sinó doncs, en un altre museu, justament amb, juntament amb un Crist, però ho porto per veure aquest tema de la policromia, tot i que també en aquest cas la policromia és posterior, és a dir, va ser repintada en diferents ocasions i per tant això explica que es doni aquesta cronologia. Notre Dame de Bonne Nouvelle, en aquest cas els Agustins. Per tant, aquesta connexió amb la pintura, a través de la pintura anem al vitrall, sabem que els pintors doncs, tenien un nexe evident amb el món dels vitrallers i això no li treu tampoc especificitat a la tècnica ni, evidentment, al treball del vitraller. Bé, tots coneixem les magnífiques vitralls de Barcelona, però no m'he pogut estar de portar també aquestes imatges dels animalons, pels quals potser és més difícil trobar el paral·lel exacte, però que són tan esplèndides que realment parlen per elles soles, no? Per elles mateixes. En definitiva, podríem trobar altres connexions, podríem trobar connexions dins de la pintura contemporània i en aquest cas, si parlem d'afers de mendicants, els predicadors, no? els dominics, doncs també els tenim a Puigcerdà, no? En aquest cas a l'església de Sant Domènec, i això acabaria de completar aquesta visió d'aquest segon gòtic lineal que en el cas de Catalunya doncs, també ens portaria doncs, a altres afers que per contrast ens permeten insistir en la cohesió del que estic plantejant. És a dir, si veiem la Haggadah daurada, que és un llibre magnífic, hebreu, evidentment, però en contactes també amb l'art cristià del moment, de l'època de Jaume II, que és l'època que correspondrien probablement als vitralls a cavall de Jaume II i Alfons i el rei Alfons, en tot cas, no es tracta de la mateixa mà i aquí sí que no hi ha res a discutir. O sigui, la Haggadah és una altra cosa, tot i que els models septentrionals també són molt evidents. És a dir, per tant, crea tota una altra línia de recerca que ens conduiria probablement, en aquest cas i al meu parer, doncs, a algunes obres també d'orfebreria i és un tema que també he tractat en algun cas, la Creu dels Jaunets de Tortosa, que em sembla prou interessant remarcar. O bé, això ja és més conegut, la relació amb els usatges famosos de París, amb la mateixa mà en aquest cas. Doncs aquesta corrent estilística és també de primer ordre i és una corrent àulica, però no és la mateixa que ens trobem a la catedral. Per tant, doncs, ens s'allunya d'aquest context tolosà doncs, al que fèiem referència. Val a dir que també doncs, es va publicar tot el que era el panell brodat i que també va estar posat en relació al mateix mestre Barrier en un treball que va dirigir Maria Alessandra Vilota fa uns pocs anys. I en aquest sentit doncs, també vam estar parlant una mica de les connexions. Potser no, per mi no són tan directes, però no deixen de ser també un emmarcament de zona molt, molt interessant. Bé, aquesta referència al nord, a través de Mestre Honoré, que es cauria sobretot a la Haggadah, al mestre de la Haggadah d'or, però que en tot cas també podríem ampliar amb altres referències al mar de Tarragona, i en aquest cas ho porto perquè és Sant Pau, i hi ha la imatge ara no sortirà el nom, Santa Tecla, Santa Tecla i Sant Pau, però en el cas de Sant Pau tenim el Sant Pau del mestre Barrier que també val la pena comparar. I jo penso que no és que hi hagi una influència del mestre Barrier en aquestes obres, sinó que és una relació que ve donada per al context general en què ens estàvem movent. És a dir, no és que jo pensi que el mestre Barrier va influir en les sargues o les teles que es troben a Tarragona, a la tomba, vinculades a la tomba de Joan d'Aragó. No, no penso jo. El que penso és que aquest mestre que treballa en aquestes pintures també de molta qualitat, doncs d'alguna manera estava treballant en la línia estilística, en el context en què doncs, també es va desenvolupar l'art d'aquest magnífic escultor i qui sap si alguna cosa més. Altres referents, a Navarra també els trobaríem, és un lloc on també s'ha identificat escultura vinculada al mestre Barrier, també a Catalunya en algun cas concret, però en tot cas ens allunya també estilísticament del que estàvem comentant. O fins i tot a Lleida, on tenim aquesta taula procedent de l'església de Sant Llorenç, però que al meu entendre fa el tomb ja cap al que seria l'italo-bizantinisme, que ens retrobarem també als vitralls de la catedral de Barcelona a través del que podria ser seria
el segon o qui sap si el tercer mestre de Pons de Gualba, és a dir, a través del vitrall de Sant Miquel, sobretot, i probablement amb el que li feia per ella, però que modificat com està, doncs ja és gairebé difícil d'interpretar, que és el de Sant Silvestre. Més enllà dels del gòtic internacional, que ja dic que no em pertoca comentar. Podem veure clarament la relació per l'estructura, per la configuració. Volien que jo fes un conjunt o configurés un conjunt, però a la vegada també la diferència, malgrat que el de Sant Miquel cal dir que no és dels millor conservats. Bé, aquí tenim altres connexions i amb això entrarien en un altre context, que és el tarragoní, on justament a la capella dita de les 11.000 verges, encara que jo aquí no he portat les imatges, el que ens trobem és amb un lligam clar, fort i precís entre vitrall i escultura, entre unes magnífiques, un magnífic conjunt d'escultures, i potser no estan al nivell del mestre Barrier, però en tot cas són molt valuoses, i fins i tot més enllà d'aquesta capella que també va fer de batisteri, ens trobaríem amb la capella de Santa Maria, dels Sabaters de Tarragona, on també el lligam entre vitrall i escultura, a través fins i tot de vitralls facticis, és com molt evident. O sigui, per tant, aquesta idea prospera en el nostre context. Més enllà d'això, doncs, evidentment, hi hauria el desenvolupament dels italo-bizantinismes i la relació de Pons de Gualba amb el context mallorquí, que és una cosa que no he dit, perquè clar, hi ha molts elements, però que en tot cas permetria pensar en una frontera en un moment en què aquest obrador doncs, deixés de treballar per la Catedral de Barcelona, per la raó que fos, que jo desconec, i uns altres mestres el substituïssin i poguessin completar doncs, aquest magnífic encàrrec. D'acord? És a dir, en aquest sentit, doncs, si passem ja a un altre escenari i passem doncs, el que seria el context de la catedral barcelonina a Pedralbes, el decalaix es fa com molt, molt evident. És a dir, la qualitat del conjunt, aquí tenim els dos Sant Peres, els dos caps de Sant Pere, no cal que la valori jo perquè doncs, suposo que tots la teniu molt, molt clara i molt present. En tot cas, penso que analitzar, i espero poder fer-ho a partir de l'escrit més a fons, doncs, aquesta cultura figurativa tolosana en relació al món barceloní i aquestes grans personalitats que s'interfereixen en aquest context, doncs, ens donarà també més ingredients, més elements per conèixer millor el que va ser el desenvolupament tant de l'escultura d'una banda com de la pintura i el vitrall d'una altra. Ja per tancar, només vull dir que Tissandier, que va ser el personatge que d'alguna manera doncs, va portar a terme doncs, aquesta capella, aquesta obra, es va voler assimilar d'alguna manera a un franciscà molt important, i això no ho he remarcat abans, però ho remarco ara, que és Sant Lluís de Tolosa. És a dir, va voler prendre com a model Sant Lluís de Tolosa. I això, si mirem el seu retrat, tant a la tomba com al donant, i penso que no ha estat dit, i mirem la figura de Sant Lluís que hi ha enclosa a la capella, és, crec, més que evident. Deixo aquí. Moltes gràcies.